Aquest gest pot salvar vides. Divendres ha arrencat la Marató de Donants de Sang 2.0, més gran que ha organitzat mai el Banc de Sang i Teixits i que se celebra simultàniament a la majoria d'hospitals catalans. I també, per primera vegada, a la Fundació Tàpies, on s'hi han instal·lat 40 lliteres. Això es fa no només per aconseguir més sang, sinó per mentalitzar la gent durant tot l'any. És important que hi hagi una gran col·laboració ciutadana i és emblemàtic que es faci això a la Fundació Tàpies. L'objectiu és aconseguir omplir 5.000 bosses com aquesta per recuperar les reserves que després de les vacances de Nadal estan sota mínims. Tots els grups sanguinis són benvinguts, però sobretot el zero negatiu. La sang del grup zero negatiu és més necessària perquè el zero negatiu és el donant universal, és a dir, és la sang que es pot administrar a qualsevol pacient i d'altra banda és una sang poc freqüent. Són moltes les persones que ja han respost a la crida, com el Josep Maria. Ell té el carnet número 1 de donants de sang de Catalunya. Va donar sang per primera vegada fa 75 anys en plena guerra civil per ajudar el bàndol republicà. I des d'aquell dia... 132 vegades oficials, perquè a part n'hi ha diverses, perquè... És clar, t'has trobat amb urgències coses que no portes el carnet, tu miràs que ho demanen i els has de dir que sí. I és que es calcula que el 25% de la població necessitarà una transfusió de sang alguna vegada a la vida. Els donants ho tenen clar. Ho trobo bé perquè si no la gent de vegades no s'anima o no ho sap o no ho coneix o desplaçar-se fins a l'hospital no és pràctic. Pels 5 minuts que... que perds fent això pots ajudar molta gent. És molt important perquè se necessita moltíssima i no costa res. La Marató també aposta fort per les xarxes socials. Bona part dels donants s'ha mobilitzat a través de Twitter, on ja s'han rebut més de 10.000 missatges amb l'etiqueta Marató Donants Cat.